Etiquetes Costa, que és una de les empreses premiades enguany. Com s'heu sentit, la teua família i tu? En primer lloc, sorpresos. És una gratificació que no esperaven, és un reconeixement que no esperaven, perquè al final la percepció que nosaltres tenim al final és com una xicoteta empresa, humil, treballadora, i mai t'esperes tot això. La veritat és que ha sigut increïble viure-ho d'esta manera. Reconeixement a tota la trajectòria de quants anys en total? Pues la empresa Etiquetes Costa com a tal es començarem en el 68, estem a punt de fer ja 60 anys. 60 anys. És a dir, com no anàveu a tindre un reconeixement de l'Associació d'Empresaris d'Alzira? Bé, per això te dia lo de la sorpresa, perquè moltes vegades ens trobem que som invisibles, la indústria moltes vegades és invisible perquè com no venem res al públic, no tenim aquesta visualització que tenim als carrers, les botigues, el comerç d'Alzira, que té una tradició en aquest sentit molt bona. En canvi, la indústria passa moltes vegades més desapercebuda. Nosaltres estem en carretera d'Albalat quan encara no era un polígono. Les primeres naus que es construïren en carretera d'Albalat va ser la nostra i la nostra veí a tots es duen. Sempre heu estat allí? No, en el 68, quan vam muntar l'empresa, estàvem al costat de la farmàcia Esparza, en zona d'Alzira urbana, i després ja ens traslladàrem al 71 o 72. Al 72 ja ens traslladàrem a carretera d'Albalat, que entonces era el camí d'Albalat. I ahí porteu més de 50 anys. Sí. Sempre? 50 anys allí al mateix lloc? 54 ja. I pico, sí. I contents? Ton pare què diu amb este reconeixement? Igual que te dic, molt sorprès perquè no ens ho esperàvem. Jo sí que havia estat així a la Gala de l'Economia altres anys, però per a la meva família ha sigut una sorpresa perquè no havíem mai vist això i realment és un acte meravellós, és una passada el muntatge, la presentadora a primer nivell, els darrers anys també, però bueno, el record que tenim d'enguany, la manera en què se projecta la pantalla, tot, és un recordatori, anem a tenir un record increïble. Un vídeo preciós de tota la història de l'empresa, no? Totalment. Això vos quedarà ja per al record, no? Per a sempre. Moltes vegades no donen cert valor a coses, a la fotografia, per exemple, la fotografia moltes vegades, en el mateix moment que tu te fas la foto, no li dones el valor que té, però quan passen tants anys, canvia per complet el valor i el sentit que té. I ahir n'hi havia fotos que en aquest moment no se li va donar importància a lo que s'estava fent, però a dia d'avui és la prova viva d'aquesta història tan llarga que tenim com a empresa, de fer etiquetes, d'estar treballant i d'estar venent en aquella època quan no existia el correu electrònic, i ara ja te parle de no fa tants anys. Cada vegada que tu tenies que aprovar un esbós, tu mira, sí que tenim ple de logos, darrere d'un logo, darrere d'un esbós, d'un disseny, tenies que agarrar un dibuix, portar-lo a casa del client, després que te diguera canvia això, l'altre, tornar-te'n en el cotxe a casa del dissenyador, que te torne a refer el dibuix i tu tornaves. I tornar al client. Entonces, aquesta imatge, per exemple, del cotxe, és que el cotxe era la ferramenta fonamental de m'abuelo, perquè totes les comunicacions eren així. No tenia res que veure que ara envies un correu electrònic i pots intercanviar una quantitat d'informació en un temps rècord increïble. I això no fa tant que no ho teníem. T'estem parlant de quin any? A veure, m'abuelo va començar en el 68, però el correu electrònic es comença en 2000. 2000, sí. Vull dir que no fa tant. Per a una empresa de 60 anys no és algo tan llunyà el correu electrònic o tot el que ha vingut després, perquè els primers esbossos es dibuixaven a mà. Vull dir, tu recordes quan estudiàvem dibuix tècnic, el rotring, el compàs, l'esquadra i el cartabó, així es feien els esbossos antigament, i tot això ha evolucionat molt. Ha canviat, ja no existeix, l'esquadra i el cartabó pràcticament ja no existeix. Clar, pràcticament ni en l'escola, però vull dir jo, és que en aquest sentit la història de l'empresa és un testimoni d'una evolució històrica, tecnològica, de com ha canviat, en aquest sentit ho mires en aquesta perspectiva i el valor i el sentit que té veure aquest temps i la comparació en el temps actual no té res que veure. Te veig emocionat. És una nit especial per a tu i per a la teva família. Clar, són moltes coses que venen al cap, per a mi són històries familiars, coses que han viscut en casa, en l'empresa. L'empresa era la família i la família era l'empresa, i és molt difícil en determinats moments separar les vivències d'un costat i en l'altre.
Molt bé, doncs enhorabona, se ho Moltes mereixeu gràcies, Bernard. molt, tu i la teva família, i l'any que ve vos vull tornar a veure en esta gala. Esperem Ara que ja sí. segurament vindreu... Bueno, ton pare no ho sé, no? És el primer any que ve, ton pare? Mon pare és el primer any que ve. Tu sí que vens, però a ell sí que li ha costat vindre, eh? Sí, sí. Bueno. És més, estava de vacances i ha vingut a posta Home, per al reconeixement, menys home, mal. havia de vindre, havia de vindre. Enhorabona i gràcies. Moltes gràcies, Bernard. Vale. Un plaer. Igualment.